de 2.671 vots emesos, 12 nuls. 29 blanc. 61 nos. 2.569. Que ha votat lliurement i democràticament la independència de la nació catalana. Era el resultat de la consulta sobre la independència que hi situava Arenys de Munt en el centre de les reivindicacions sobiranistes. Fins a 60 municipis catalans estudien ara seguir els passos d'Arenys. Esquerra Republicana hi ha donat suport, Unió s'ha limitat a dir avui que la respectarà, mentre que Convergència no ha reunit la seva direcció aquest matí. Per la seva banda, els socialistes i Iniciativa aposten per la via de l'Estatut, mentre que Rajoy, Mariano Rajoy, des del Partit Popular, vol que s'hi pronunciï Zapatero. Més tard escoltarem totes les reaccions polítiques que s'han produït aquest matí. Abans, però, hem volgut tornar a Arenys avui per veure quin ambient s'hi respirava després de la consulta celebrada ahir. Matí de mercat avui a Arenys de Munt, com cada dilluns, tret que avui no és un dilluns qualsevol en aquesta vila del Maresme. Les banderes i les pancartes en carrers i balcons són la prova que ahir el poble va viure la seva jornada particular amb la celebració d'un referèndum sobre la independència de Catalunya, en què el sí es va imposar de manera aclaparadora. Avui el mercat era el tema del dia. Perquè va ser una passada, va ser un dia molt, molt especial per tots els d'aquí al poble. Home, per Catalunya. Catalunya, som catalans, que ens ajudin una mica. Porque si hay una mejora para aquí, para Cataluña, pues que donde estamos, donde tengo mis hijas y mis nietos. Tant els ciutadans d'Arenys com els organitzadors descriuen la jornada d'ahir com una festa. La festa de la democràcia, diuen, pacífica i participativa. Exactament el 41% del cens va anar a votar, una xifra que triplica les previsions inicials. La comissió organitzadora es felicita especialment pels resultats. El 96% de les paperetes tenien escrit el sí, més de 2.600, una dada que asseguren supera la del sí a l'Estatut. Políticament parlant, la via de l'Estatut està morta. La gent vol que li parlin d'independència. Li volen que parli d'independència, no volen que estigui... bé, sopars de duro, no? Que si el finançament es donaran 4 quartos més, que si l'Estatut ens el retallaran. Sentiment de satisfacció aquí a Arenys de Munt després de la victòria del sí ahir en el referèndum per la independència de Catalunya. Satisfacció doble. En primer lloc perquè diuen que s'ha posat Arenys de Munt al mapa. I en segon lloc perquè creuen que han obert la porta a altres referèndums com el seu. Rosa Taboada, TV3, Arenys de Munt. Si qualsevol entitat de qualsevol municipi de Catalunya vol tenir la iniciativa d'intentar fer una consulta en el seu, en el municipi en el qual està implantada, doncs a aquesta qüestió, nosaltres la respectarem i no direm pas que no, ni ens hi oposarem, només faltaria. No? El que no farem és impulsar, és a dir, Unió Democràtica no presentarà cap iniciativa que sigui doncs, de fer una consulta municipal sobre aquesta qüestió. El que potser també s'ha posat de relleu és que la deriva radical de Convergència l'està portant a abraçar directament la causa de la independència. A nosaltres ens van sobtar molt declaracions de responsables de l'executiva de Convergència dient que ara promouran aquestes consultes a tot Catalunya. Això obre una via de generalització, de divulgació, de que la independència de Catalunya no només és possible, és necessària, però és possible. I de que es visualitza de com la podem portar de la mà de les urnes, de la mà de la democràcia. No n'hi ha cap altra. El que nosaltres defensem és el dret a fer consultes populars, però també el que defensem és que l'Estatut és l'instrument vigent més important per augmentar l'autogovern. És igualmente preocupante, igual que ocurre con la sentencia del Tribunal Constitucional, que el presidente del gobierno calle y mire hacia otro lado. Este no es un tema menor, ni es un tema con el que se puede jugar. Poques vegades com avui, Arenys de Munt ha aconseguit situar-se al mapa del món. Le Monde en parla en un article on analitza la decisió que ha de prendre el Tribunal Constitucional sobre l'Estatut. Segons Le Monde, a l'expectativa sobre aquesta sentència s'hi afegeix ara la celebració del referèndum. Al canal de notícies Euronews dediquen un vídeo d'un minut a parlar de la consulta.
60 municipios catalanes más han expresado su intención de repetir la experiencia de Arenys que tiene lugar. També recullen la informació sobre el referèndum al diari belga de Morgan i la rèplica francesa del nostre canal de notícies 324. France 24.